Per respondre, té la paraula la consellera d'Empresa i Coneixement, la senyora Maria Àngels Chacón. Endavant. President, president, vicepresident, conseller, consellera, diputats, diputades, diputat. Malgrat que alguns s'entossudeixen en establir el marc mental que Catalunya no és atractiva per la inversió estrangera, malgrat la complexitat del moment a nivell geoestratègic i geoeconòmic, doncs el balanç que fem per aquest any 2019 és positiu. És positiu amb un total d'atracció de 365 milions d'euros de captació d'inversió estrangera, això vol dir 1 milió d'euros al dia captats, amb un creixement del 13% respecte a l'any anterior, la generació de 5.757 llocs de treball, un 5% més del que ho fèiem l'any passat, el manteniment de 1.349 llocs de treball i 84 projectes. Per tant, l'any 2019, a través del Catalonia Trade and Investment d'acció del departament, es va captar 1 milió d'euros al dia i es van generar 15 llocs de treball al dia, 80% dels quals són en el sector indústria. D'on venen aquestes inversions? Doncs venen de socis, principalment són Estats Units, Alemanya i França, els principals. Però en tenim fins a 27 països que han apostat per invertir a Catalunya, per sectors, les noves tecnologies, per nosaltres molt important, i també la indústria farmacèutica. Important també és que el 47% d'aquests projectes són Greenfield, el que anomenem doncs aquelles empreses que per primera vegada decideixen establir-se a Catalunya. I un 22% de tota aquesta inversió s'ha captat a través de les 40 oficines que Acció té repartides arreu del món. Tenim claríssim que part del benestar social i econòmic de Catalunya ve d'aquesta inversió estrangera i és per això conscient dels actius que tenim a Catalunya, seguirem treballant per impulsar-la. I en aquest sentit, ha comentat vostè, se'ns reconeix com a millor regió en invertir al sud d'Europa, com a millor estratègia, però és que tenim dos reconeixements molt i molt importants també. Som ara millor estratègia, millor agència de captació d'inversió estrangera tecnològica per primera vegada, a més d'altres reconeixements europeus. Per tant, aquesta família de més de 8.600 filials estrangeres que tenim a Catalunya continua creixent i en aquest sentit continuarem treballant perquè així sigui per molts anys. Gràcies.